Con Kevin y Víctor, el presidente y el clavario de honor, no sé com se diu això, però molt bé. I ens han preguntat per si fem una valoració de les festes. Doncs aquestes festes que han sigut diferents, com sempre s'ha dit a lo llarg de totes les festes, doncs unes festes marcades per una pandèmia, unes festes diferents, com diu l'eslògan, i que nosaltres pues, també un poc diferents, perquè acostumats a que n'hi ha moltíssims clavaris, pues, són 8, s'han quedat 5 i un servidor. Però bueno, entre la cosa bé, no, xiqueta, pues ara, què vols que te pregunte? Jo res, vull dir-ho jo. Vale, molt bé. Ha estat marcat per una pandèmia, no? Érem poquets, vale. Uh-huh. En resum, el que ha dit ell és que ha sigut... No, espera, no t'enganyes. Ha sigut una... Perdó. Ha sigut, això que acabo de dir, la merda, el recorregut. El final no, el final ha sigut espectacular. I si me tinc que quedar en algo, va ser en el dia 20, lògicament. Tots nosaltres junts, així, complint en el nostre poble i fent el que toca, que és ser clavari de la Divina Aurora, en el nostre dia, que és el dia de la Divina Aurora. I ja ho vaig dir jo, acudirem el dia 20 vestits de traje, complint i agarrant una carxofa que no anem a saber on estaríem en 3 dies. Jo ho dia. Sí. Tu no vingueres, però no vingueres. Bueno, no, i això. I en resum, ha costat a plegar, però m'ha plegat, és el que em vull fer. Ja està. Molt bé. I molt orgullosos de tots vosaltres. Molt orgullosos de tots vosaltres. De cada càmera. De cada càrrec de l'Ajuntament. Dels càrrecs de l'Església. De tots, de tots. Molt orgullosos de tots. Perquè, vull que això no, també han tingut l'aguant que han tingut vosaltres. De tots, de tots. I teniu, i teniu que veure atrapant si pots. Eh? Sí. Saps? Sí. Tots els dies... De 3 a 4 de la vespre, en a punt. I se m'oblidava, els clavaris de l'any que ve, moltíssima sort. Molta sort. Que la professora hi girem moatros, també, a tirar coets en ells. Jo no, jo no. Tu hi giràs per ous, tu t'has que girar per collons. Este gira la bateta. No, jo bateta. La bastana per casa, la pornosa, la pornosa. Ah, va. Bueno, que si, pot dir una paraula més, tinc un segon més, feliç any nou. Sempre he volgut dir-ho. Sempre? Feliç any nou.